visita a casa de la iaia. L'endemà de la visita de Pere, Heidi es va alçar molt matí. Hola, iaio, bon dia. Bon dia, boira. Has dormit bé? Bon dia. Bon dia, Heidi. Per què t'has alçat tan prompte? Perquè no vull arribar tard. Arribar tard? Que on vols anar? A casa de Pere. No te'n recordes? La seva iaia m'ha convidat. Està nevant molt. No podem eixir. Heidi sap que el seu iaio té raó. Però la idea d'anar a la cabanya de Pere no l'abandona ni un sol moment. La iaia l'ha convidada i té moltes ganes d'anar a veure-la. Els dies passen, però el temps no millora. Heidi està preocupada, perquè va prometre a Pere que aniria a veure la seva iaia. Iaio, la iaia de Pere està esperant-me. Quan anem? No veus que encara no ha parat de nevar? Però per fi, 5 dies després, va parar de nevar. I per primera volta en molt de temps, el sol tornava a brillar en el cel. Ja puc anar, ha parat de nevar. Iaio, ja puc anar. La iaia de Pere m'espera des de fa molts dies. No, Heidi, encara no hi podem anar. Però per què? Si fa un dia meravellós i ja no neva. És veritat, però no podem anar a cap lloc fins que la neu no s'haja gelat. Que bona que està. Vinga, anem-nos-en. A on ens n'anem, iaio? A casa de Pere. Què? La neu s'ha gelat esta nit. De manera que ja podem anar. Sí? De veritat? Iaio! Has vist això? Què passa? Mira els avets! Brillen com si foren d'argent! Què és això? Un trineu per anar més de pressa. Anirem muntats en ell? Sí, corre més que un cavall. Sí? Puja, ja ho veuràs. Tens fred? No, ara ja no. Molt bé, agarra't ben fort i no et saltes fins que arribem. D'acord. Que de pressa que anem!
Aquesta és la cabanya de Pere? Esta és. Escolta, tornaré a buscar-te abans que es faça de nit. Però és que tu no vens amb mi? No, i porta't bé. Sí. ¿Eres tú, Brígida? No, sóc Heidi. Ah? Hola, tu deus ser la iaia de Pere, veritat? Fa temps que volia vindre, però no podia perquè nevava. Ah, tú eres Heidi, la neta del vell de les muntanyes? Vine ací, acosta't un poc. Sí, iaia, sóc jo, Heidi. Com m'alegre que hagis vingut. Quines mans més calentetes que tens. M'alegre molt que hagis vingut, Heidi. Però és que cada volta els colps són més forts. Sí, sí, ho sé. Ho sé, encara que no puc veure. No pots veure-ho? Ai, no, però puc sentir el so dels colps. I no és només la finestra. És tota la casa que sembla que caurà de pla en qualsevol moment. Quan el vent bufa fort, la fusta cru i s'hi passa molta por, Heidi. Sí, a voltes la pluja i la neu entren per totes les escletxes i de nit no puc dormir perquè em pense que caurà tot. Que de sobte s'afonarà el sostre i ens esclafarà a tots. És només la contrafinestra que està trencada, per això fa aquest soroll. Fixa't bé, no la veus? No, no puc veure la filleta. Ni la contrafinestra ni res. Jo ja no m'hi veig. Espera't, obriré la finestra de bat a bat perquè entre més llum i ho veuràs tot. Ah, no. Això no valdrà per a res. Ningú no pot donar ja als meus ulls la llum que els falta, xiqueta. Anem fora. Està tot cobert de neu molt blanca. Estic segura que allí ho veuries tot. Vinga, anem fora. Au, per favor, iaia, jo t'acompanye. Eres una xiqueta realment encantadora. Te ho agraïs molt, però m'estime més quedar-me ací dins. Vine, vull que ho veges. Jo t'ajudaré. Heidi, és inútil. Això no servirà per a res. Els meus ulls estan vells i cansats. No tornaran a veure mai més. Al meu voltant sempre està tot fosc, tant de dia com de nit. Però a l'estiu el sol lluirà de nou i de vesprada les muntanyes brillaran com si foren de foc. Els rajos de sol fan que les flors semblen d'or. Tot estarà tan ple de llum i de colors que segur que ho podràs veure, veritat? No, Heidi, ni tan sols així. Jo no veuré mai el sol ni les teues muntanyes de foc ni tampoc les teues floretes daurades. Per a mi serà sempre de nit, una nit fosca i eterna, per sempre. Oh, no ploris. Vinga, no ploris. No
hi ha ningú en el món que puga donar-te la llum que necessites. Vols dir que mai no podràs veure? Soc cega, Heidi. Gràcies per preocupar-te i per ser tan amable amb mi, filleta. Però ara para de plorar i conta'm alguna cosa de tu, vols? Heidi no plora moltes voltes, però quan ho fa amb tant de sentiment com ara, no és fàcil consolar-la. He tingut una idea. Li contaré tot el que passa al meu iaio. Estic segura que ell podrà fer alguna cosa perquè tornes a veure. Et repararà la contrafinestra i reforçarà tota la cabanya perquè no caiga i vos esclafe. Sí, el meu iaio pot solucionar-ho tot. Ah, moltes gràcies, Heidi. Saps que eres una xiqueta molt bona i molt simpàtica? Eres tu, Brígida? Mira qui ací. És Heidi, la neta del vell de les muntanyes. Per favor, Brígida, mira-la bé i dis-me com és. A qui s'assembla esta xiqueta? ¿Esta es Heidi? Es tan bonita. No puc creure que aquest home hagi canviat tant. Mai no hauria imaginat una cosa així. Tens raó.